L'Associació de Vídues de Terrassa té com a objectius donar suport a les dones vídues, especialment a l'inici de la viduïtat, oferint informació, orientació i recursos. Aquesta organització va néixer l'any 1983 de la mà de Carmen Pablos, Lluïsa Carbonell i Pilar Carol. Precisament és Carmen Pablos qui ha rebut aquest dijous un homenatge a la Coral de Prodis de Terrassa per commemorar la seva trajectòria com a activista, feminista i lluitadora dels drets de les dones. Orgullosa i molt satisfeta, més que nada per lo que representa per totes les dones, perquè jo soy un granito de arena de no res, no? Però tota la feina que hemos hecho totes les dones, o sea, que no soc jo, sinó totes, pues, i aunque sea la meva persona, però agradezco molt. Pablos va quedar vídua l'any 1962, una època en la que perdre el marit significava, més enllà d'una pèrdua afectiva, una gran pèrdua de drets i recursos econòmics, fins al punt d'arribar a la marginació social en molts casos. Jo te puc parlar de la part nostra, de les viudes, que estic molt satisfeta en la cosa de que llavors, si sortíem dos o tres juntes, no podia sortir de casa, com el que diu. I ara, les que, per desgràcia, que eren viudes, jovens o que sea, pues van per tot arreu i no tenen allò de discriminació de nada. És per això que va començar a reunir-se amb la Lluïsa i la Pilar, que també eren vídues, per donar-se suport mutu fins a arribar a fundar l'associació de la qual n'ha sigut la presidenta durant molts anys.